Els scouts d'Ontinyent van iniciar el que ja és una tradició, instal·lar un betlem de llum a l'alt del campanar. Ara, gràcies al treball de la Junta de Confraries, any rere any el naixement de Jesús corona l'emblema de la ciutat. Esto ja ve de fa anys que ho vam preparar i ho vam fer els scouts. En l'any 2000 va vindre un xic dels scouts, que és José Vicente Muñoz, a la Junta de Cofradies i necessitava ajuda perquè els scouts ja havien acabat en el sentit de vindre a muntar el Belén i el xic tenia molta il·lusió de seguir en la tradició esta i li vam ajudar uns quants de les cofradies, més dos xavals que encara eren antics components dels scouts. Entre 5 o 6 es van quedar en ajudar-li a Muñoz a muntar totes aquestes figures. Ens sap mal que això es quedi així tirat i encara pugem. Ve el meu fill, ve Paco, ve Manolo, Javier Peiró, que encara no ha pogut vindre, i José Martí, que avui no han pogut vindre, però som un grup de gent que encara tenim aquesta il·lusió. I Paco ens ajudarà molt, l'Ajuntament d'Ontinyent, en col·laboració de Paco, assistem fins que puguem. Intentarem deixar-ho a generacions vinents, que el poble d'Ontinyent que el tinga, perquè crec que és un dels naixements que més altura es posa. Des de la regidoria d'Enllumenat portem des de l'any 2016 que porto jo col·laborant en aquest grup de gent que de manera altruista el que fa és tots els anys, una volta a passar la Puríssima, el que fa és pujar al campanar, que és, com bé dius, aquest emblema d'Ontinyent, i muntar este Belén de llum, aquestes figures, en el qual tenim el naixement i després les estrelles en les altres 3 cares, que situen en lo més alt del campanar i estan fins que passa Reis. En el 2016 es van posar en contacte amb mi i des d'aquest any fins a enguany, tots els anys anem col·laborant en alguna coseta que necessita el Belén. El canvi més important o la inversió més important han sigut les peretes o les bombilles de tipus LED. Antes eren de l'altre format, el que feia és que moltes voltes saltara la llum i que d'alguna manera tingueren problemes de subministre i d'esta manera estan durant més, tenen un altre color, un color més blanc i d'esta manera hem donat una nova vida o hem ajudat a que el Belén del campanar continuï. Amb el naixement instal·lat, el campanar d'Ontinyent ja desitja el bon Nadal a totes les veïnes i veïns del municipi.